La cadena és un mètode d'estudi que es basa en pensar una paraula que es pugui visualitzar i relacionar-la amb una altra. Bé, el millor que podeu fer és veure els vídeos anteriors. I jo avui estic molt content perquè en Ferran m'ha deixat que és la classe de tècniques d'estudi jo sol. Mireu, comencem a imaginar-nos i veiem un lleó amb un pal a la encía. Fixeu-vos que la paraula està entre cometes. Això és perquè la paraula és castellana, però en aquesta tècnica tu pots imaginar-te les paraules encara que sigui en un altre idioma. Després ens imaginem aquest pal clavat en un formatge Burgo de Àries. Sí? D'aquests que tenen les estries? Molt bé. I ara, com que tothom té una amiga que es digui Sònia, segur, doncs us imagineu que la Sònia es menja molts formatges d'aquests i se'n menja tants que la pobra agafa un empatx. Però mireu, agafa un empatx de manera que no pot gairebé ni respirar i la pobra s'agobia. En català diríem s'angoixa, oi? Però en aquest cas diem s'agobia, se agobia mucho. Llavors, ella, per desagobiar-se, va a saltar valles. Clar, en català es diu tanques, però en aquest cas diem valles d'oli perquè està fet per garrafes d'oli posades una a sobre de l'altra. I darrere d'aquestes valles, com passa a vegades en les curses de cavalls, hi ha esbarzers, matolls, aquí hi ha zarzamores. I clar, quin és el fruit de les zarzamores? Doncs són les mores i omplen una sala blanca plena de pots, tots plens de mores, però la sala és molt blanca. I què fan? Doncs els duen a vendre a la vila. I mireu, ara que hem fet això, si recapitulem, podem dir que tenim un lleó amb un pal a la encía, aquest pal el clavem en un formatge Burgo de Àries, aquest formatge se'l menja la Sònia, la pobra, s'agobia, salta valles d'oli per desagobiar-se, darrere de les valles hi ha zarzamores i agafen les mores, les posen en pots i omplen una sala blanca, molt blanca, per dur a vendre aquests pots, aquestes mores. I ara tenim aquí, en el mapa d'Espanya, Lleó, ara València, ara Burgos, ara Sòria, ara Segòvia, ara Valladolid, ara Zamora, ara Salamanca i ara Àvila. I un cop tenim això, fixeu-vos que hem anat amb ziga-zaga i ara passem a les províncies d'Andalusia. Veieu? Aquí jo el que he fet és que són com si fossin les matrícules i les he posat en el mapa. I veieu? Ara aquí jo les puc llegir dient UC Cama Coja la Granada en Almeria. I en aquest cas en Ferran posa això perquè diu que així demostra que sap fer coses amb el PowerPoint. Que tontet. I ara passem a les províncies de Castella-La Manxa. Hem vist les de Castella i Lleó i aquí les tenim. I ara tenim que guarda una jarra de cuentos en Ciudad Real
Alba, i això ho interpretem d'aquesta manera. Aquí tenim ara les d'Andalusia i ara aquí tenim les de Guarda una jarra de cuentos en Ciudad Real, Alba. I podem veure que a mi sempre m'agrada ser agraït. Dono les gràcies també, en aquest cas, a Ramon Fauria, que és qui em va ensenyar el poder de la ment.